Bona nit, pares, mares i alumnes de les escoles Can Montlló. De l'escola Can Montlló s'han concentrat aquesta tarda al Raval de Montserrat per protestar contra el tancament del centre. La protesta també hi ha participat la comunitat educativa del Roser Capdevila, l'escola on han de traslladar els alumnes al curs vinent. De seguida els expliquem com ha anat aquesta protesta i també com ha anat la reunió que han mantingut amb l'alcalde. Abans fem un repàs al sumari. Manuel Bustos ja no és alcalde de Sabadell. L'ara exalcalde ha posat fi a 14 anys al capdavant de l'Ajuntament en un ple de renúncia celebrat avui. La nit de divendres a dissabte, la cota de neu baixarà fins als 200 metres. Al Vallès Occidental, el risc de nevades per demà és moderat, mentre que la matinada de dissabte és alt. L'Ajuntament manté l'aportació econòmica al Festival de Jazz per ser un objectiu estratègic de ciutat. Ho ha explicat el nou president dels Amics de les Arts en sortir d'una reunió amb l'alcalde. Un centenar de persones de l'escola Can Montlló i del Roser Capdevila s'ha concentrat aquesta tarda al Raval de Montserrat per protestar contra la decisió del Departament d'Ensenyament de tancar el centre de Can Montlló. Una representació dels pares i la direcció del centre s'ha reunit amb l'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Educació Manel Pérez durant més d'una hora. Tant l'alcalde com el regidor han donat tot el seu suport a la comunitat educativa dels dos centres educatius. Han anunciat també que des del govern municipal ja han sol·licitat una reunió amb la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. Han afegit que donen tot el seu suport a la comunitat en tots els actes de protesta i pressió que facin per reclamar que no es tanqui l'escola. L'alcalde Jordi Ballart ha baixat al Raval de Montserrat i ha dirigit unes paraules als manifestants. El PSC presentarà una proposta de resolució referent a la regeneració democràtica i la lluita contra la corrupció al ple de febrer, que se celebrarà dijous que ve. El portaveu del grup municipal socialista a l'Ajuntament de Terrassa, Amadeu Aguado, ha reclamat condemnes exemplars quan es demostri la culpabilitat d'algun càrrec públic. El PSC vol que la Generalitat tramiti una llei de transparència política abans de l'estiu i una llei electoral abans d'acabar l'any. Els socialistes terrassencs presentaran al ple municipal de febrer una moció que busca el màxim consens per tirar endavant aquestes mesures de lluita contra la corrupció. Segons el PSC, la llei electoral hauria de contemplar que les forces celebrin primàries per triar candidat abans de cada cita electoral. Els socialistes, en canvi, no es posicionen sobre el sistema de repartiment d'escons perquè el debat intern al si del partit encara no s'ha produït. El portaveu del grup municipal, Amadeu Aguado, reclama condemnes exemplars quan es demostri la culpabilitat d'algun càrrec públic. També diu s'han de prendre mesures contra les empreses que fan males pràctiques. Creiem que les empreses implicades en un suposat cas de corrupció política no puguin contractar amb cap organisme ni empresa pública mentre duri la condemna dels responsables. I també doncs, prohibir que aquestes empreses facin donacions als partits polítics i alhora doncs, també integrar doncs, una autèntica oficina d'anticorrupció total per posar encara més la lupa en aquests casos. El PSC presumeix de ser l'únic partit amb codi ètic que ha posat en pràctica, per exemple, apartant l'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, dels càrrecs orgànics en el partit. El portaveu socialista diu que la dimissió de regidors imputats, sempre respectant la presumpció d'innocència, ha de ser una decisió personal. El responsable econòmic de l'Ajuntament de Terrassa veu intencions inconfessables en la reforma de l'administració local que vol impulsar el govern central. Alfredo Vega alerta que el més greu de la reforma serà la pèrdua de serveis per als ciutadans, com l'educació, la salut i els serveis socials, que s'acabaran privatitzant. Tot i que comparteix l'objectiu del text d'evitar duplicitats i de limitar i organitzar l'administració, el tinent d'alcalde d'Hisenda crida l'atenció sobre el que considera més alarmant, la recentralització del poder a Madrid i la presència d'interventors del govern central a cada ajuntament. Alfredo Vega lamenta que només se n'ha destacat allò anecdòtic i que fa referència al sou d'alcaldes i càrrecs de confiança. I precisament en aquest sentit destaca que Terrassa està molt per sota de les limitacions que vol imposar el govern i compliria amb escreix els nous requisits. El que diu això, el que l'Ajuntament de Terrassa té, estem molt, molt per sota. És evident que hi ha molts ajuntaments que tenen un problema, perquè tenen molta gent d'assessors i de tot això, de càrrecs de confiança,
i que ara, si s'aprova, hauran de reduir, però l'Ajuntament de Terrassa podria incrementar-se en un 700% en aquest cas. I també en els temes de dedicació exclusiva de l'equip de govern. A primera hora del matí s'ha celebrat el ple de renúncia de Manel Bustos a l'alcaldia de Sabadell. Bustos, que ha reiterat la seva innocència, ha fet un balanç positiu dels 14 anys com a alcalde. De moment, Juan Carlos Sánchez farà d'alcalde accidental. Manuel Bustos ja no és alcalde de Sabadell. Aquest dijous ha oficialitzat la seva renúncia en un ple que posa fi als 14 anys al capdavant de l'Ajuntament de la ciutat. La sessió ha començat 2 minuts abans de l'hora prevista, les 9 del matí. Ha estat breu, de només 35 minuts, tranquil i gens crispat, a diferència dels últims amb la seva absència. D'origen valencià, Manuel Bustos va accedir a l'alcaldia de la ciutat en les eleccions de 1999, succeint el carismàtic Antoni Ferrés, i per només 99 vots de diferència respecte a Entesa per Sabadell. Tot i que l'oposició ha actuat en bloc des que va esclatar el cas Mercuri, en aquest ple de renúncia s'han començat a visualitzar matisos en el discurs. El que els demano és que deixin l'acta de regidor. Que la deixin perquè això és el que facilitaria que la ciutat pugui passar pàgina d'aquest lamentable episodi, pugui passar pàgina d'una etapa determinada i puguem afrontar el futur d'una forma més fàcil. Se ha demostrado que muchos sabadellenses han confiado más en usted que en sus siglas políticas. Sinceramente, a nosotros nos gustaría que se le recordase por un trabajo honorable en la ciudad y que sean los tribunales los que le juzguen por otras actuaciones. No ha renunciat a l'alcaldia per coherència amb les línies que parlen de mesures contra la corrupció en el programa del seu partit, ni per dignitat, ni per respecte a la ciutat. Vostè, senyor Bustos, renuncia a l'alcaldia pressionat per la unitat d'acció de l'oposició, per no haver-se d'enfrontar a una moció de censura. El govern del PSC, si vol continuar governant Sabadell, ha d'iniciar aquesta transició. Ha de demanar disculpes per tot el que sigui fruit de la seva responsabilitat. No és dolent demanar disculpes, és molt alliberador. Ha d'explicar el més aviat possible quins són els compromisos del nou alcalde o alcaldessa, com i de quina manera es farà el procés de regeneració profunda de l'administració de l'Ajuntament. Cuando Ferrés dejó la vara d'alcalde y bajó las escaleras de este consistorio, se encontró al salir a la calle con los trabajadores y con muchos ciudadanos que le recibieron entre aplausos. Hoy deja usted esa misma vara y bajará usted esas mismas escaleras, pero cuando salga a la calle usted se encontrará con el juez que le estará esperando. Esa es la diferencia. Amb tot relaxat, Manuel Bustos ha fet un balanç positiu dels 14 anys d'alcaldia. Ha agraït als seus col·laboradors i manté la confiança que la justícia li acabarà donant la raó. Han estat 14 anys. Jo estic molt orgullós de la feina que hem fet. Que hem fet junts i que ha fet la ciutat. I si faig aquesta renúncia és pensant en la ciutat, sempre ho he fet, sempre. No he pensat en una altra cosa. És evident que la condemna política arriba molt abans que el judici de la justícia. No us defraudarem mai. Per tant, aquells que avui encara esteu al nostre costat i al meu costat, moltes gràcies. Aixeca la sessió. A banda de la renúncia de l'alcalde, en l'ordre del dia del ple també hi havia la del regidor imputat, Ricard Estrada. Aquest, però, ha preferit no ser-hi. Bustos, el seu germà Paco i Joan Manau, els altres 3 electes imputats, continuaran de regidors, però sense cartera. El ple per l'elecció del nou alcalde o alcaldessa s'ha de celebrar com a màxim el 5 de març. La pilota ara la té el PSC, que ha de proposar candidat per succeir Bustos. S'allunya la possibilitat que l'oposició presenti un únic candidat alternatiu. Però si es mantenen els càrrecs de confiança imputats i en funció del rol que jugui ara el regidor Bustos, no es descarta una futura moció de censura. Aquests dies, Juan Carlos Sánchez tornarà a fer d'alcalde accidental. L'any passat es van fer a Terrassa 36 enterraments de beneficència, un servei que ha crescut arran de la crisi. Es tracta d'una prestació que dona l'Ajuntament a les famílies que no es poden fer càrrec de les despeses d'un enterrament. El nombre d'enterraments de beneficència ha crescut a Terrassa des de l'inici de la crisi.
Si l'any 2007 van ser 22 els casos atesos a la ciutat, el 2012 han estat 36. Els ajuntaments donen aquesta prestació en base a una llei de l'any 1997 i per garantir el principi d'universalitat d'aquest servei. Són casos que venen determinats més per serveis socials, no hi ha un protocol perquè afortunadament tampoc és un percentatge excessivament significatiu, sinó que estan entre l'1 i l'1,5% en aquests anys. Per tant, és un número molt, molt restringit i que d'alguna manera es gestiona en funció de cada cas. Els enterraments socials són per a aquelles famílies que no es poden fer càrrec de les despeses. No poden tenir els nínxols o propietat i han de renunciar a les restes perquè s'inhumen en espais de titularitat municipal i passat un temps es traslladen a l'ossari general. Són aquells casos que la família expressa clarament que no es pot fer càrrec i que evidentment que té un problema i aleshores tant a través dels propis serveis de la pròpia funerària o tant a través dels serveis de serveis socials, doncs evidentment s'estudia el cas i finalment doncs es fa càrrec l'Ajuntament a través de l'empresa d'aquesta despesa. Els enterraments de beneficència que es fan a Terrassa són un servei bàsic que té un cost d'entre 2.000 i 2.500 euros abans d'impostos. Els veïns de Pere Parres es queixen de l'estat de la plaça de la cooperativa. L'Ajuntament es reunirà la setmana vinent amb l'Associació del Barri per posar en marxa una campanya informativa conjunta pel civisme. Es vol evitar així les bretolades que sovint es produeixen en aquesta plaça. La regidora del districte 5è, Berrero, ha dit que la campanya es complementarà amb una major vigilància policial. Els veïns de Pere Parres diuen que la plaça de la cooperativa pateix incivisme entre els carrers del Torrent i Amadeu de Savoia. Els veïns reclamen més vigilància i un millor manteniment de tota la zona. L'entitat ja ha recollit alguns centenars de signatures que portaran a l'Ajuntament per tancar el perímetre de la zona infantil i evitar que hi accedeixin els gossos i el contacte dels nens amb la brutícia. El no haver-hi una vigilància, doncs clar, el que ve, doncs diuen, aquí tranquil·lament deixo el meu gos suelto, faig la xerradeta o fumo la cigarreta amb els amics o companys que ens trobem aquí i, clar, doncs aquí aquest incivisme, per lo qual aquí l'únic que demanem és una mica més de vigilància i que, bueno, no sé si la policia urbana ha de tenir una mica de mà dura, doncs, no sé, sentint-ho molt per part nostra, perquè nosaltres no tenim res contra els gossos, l'únic que demanem és una mica de vigilància i que sigui una mica protegida, això. Els veïns reclamen completar la tanca tot el perímetre de la zona infantil, ara només protegida per la banda del carrer Torrent, d'una forma similar a la nova zona infantil de Can Boada. Des de l'Ajuntament de Terrassa, però, el regidor de manteniment urbà, Pedro Domínguez, ha dit que no es tancarà tot el perímetre perquè, a banda del seu cost, l'experiència ha demostrat que no se soluciona l'incivisme. A Terrassa hi ha 170 àrees infantils, de les quals 50 estan totalment tancades, però per motius de seguretat davant la proximitat del carrer. Alerta per nevades al Vallès Occidental la nit de divendres a dissabte. La cota de neu podria baixar fins als 200 metres. Segons el Servei Meteorològic de Catalunya, a la nostra comarca el risc per demà divendres és moderat, mentre que a la matinada de dissabte el risc és alt. Davant la previsió de baixes temperatures, Aigües de Terrassa i Aigües de Matadepera recorda la importància d'abrigar els comptadors o de deixar una aixeta oberta amb un petit rajolí d'aigua durant la nit, recollint aquesta aigua en banyeres i cubells per tal d'aprofitar-la posteriorment. Tots aquells consells es poden consultar al web de Mina. I no deixem la companyia d'aigües perquè Mina ha destacat que la col·laboració ciutadana s'ha multiplicat per 6. Aquesta col·laboració, recorden, s'ha iniciat gràcies a una campanya de Mina que s'ha difós a través de la web i a la factura demanant als ciutadans que comuniquin incidències que detectin a la via pública i això ha fet que el nombre d'avisos hagi augmentat considerablement. Si a l'any 2011 els terrassencs van fer 27 avisos, el 2012 n'han realitzat 177. Xifres que demostren una gran conscienciació ciutadana en la cura de l'aigua i el respecte pel medi ambient. El nombre d'incidències, però, no ha variat significativament. Aquests avisos permeten a Mina actuar més ràpidament, evitant així possibles malbarataments d'aigua. Els ciutadans que vegin alguna anomalia o fuita d'aigua al carrer poden trucar al telèfon de Mina.
Moment pels esports. Gairebé 1.200 nois i noies de secundària s'han iniciat aquesta setmana en el Corbal i el BMX. Una vegada més, el Consell Esportiu ha acostat aquestes disciplines a través dels plans de promoció esportiva. Terrassa és el bressol de l'hoquei, del bàsquet i també del corfbol. Aquest últim esport té una gran acceptació entre els escolars, com queda demostrat en els plans de promoció esportiva que impulsa el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Ja fa més de 10 anys que el corfbol s'ha anat introduint en els centres educatius. Aquesta setmana, 300 nois i noies de secundària s'han apropat una mica més a aquesta disciplina esportiva, molt ben valorada per alumnes i professors. És idoni per l'àmbit escolar, perquè a vegades ens passa això del futbol o altres disciplines esportives, doncs les nenes normalment es queden més apartades i els nens són més competitius, més físics, no? I aquest esport, doncs això, el jugar nois i noies junts, pel grup classe és molt bo, pel professor és una garantia de que pots fer una tasca conjuntament, i per nosaltres doncs, una forma de, bueno, d'això, de treballar valors de la cooperació, la no violència, uns valors doncs, que crec que la societat hem de fomentar. El pla de promoció esportiva el que intenta és portar disciplines esportives que en el mateix centre no seria fàcil de realitzar. Atletisme, ciclisme, bitlles catalanes, BMX, corfbol, tot aquest tipus de disciplines, natacions, que generalment s'han de fer en horari extraescolar i que d'aquesta forma anem introduint dintre del currículum educatiu. A més del corfbol, aquesta setmana el Consell també ha dut a terme una jornada de promoció esportiva en BMX en col·laboració amb el Club BMX Terrassa. Pel Centre de Tecnificació de les Arenes han passat més de 875 nois i noies de 13 centres de la comarca que s'ho han passat allò més bé en una disciplina que només porta 2 anys introduint-se en les escoles. Atletisme, ciclisme, curses d'orientació, handbol o judo són altres esports que impulsa el Consell en horari lectiu dels centres educatius. El Sant Cristòbal té aquest diumenge un compromís difícil al Camp de l'Horta, el segon classificat del grup 1 de la Primera Catalana. El conjunt barceloní somia amb l'ascens i per aquesta raó ha fitxat l'exterracista Xavi Molís. Els fins fa poc davanter del Terrassa tenia 6 ofertes damunt la taula d'equips de Primera i Segona Catalana després de denunciar el seu comiat del club agarenc. Molís s'ha decantat finalment per l'oferta de l'Horta i aquesta mateixa setmana ja s'ha entrenat amb els seus nous companys. El davanter gironí, doncs, podria debutar contra els parroquials que buscaran puntuar per no entrar de nou en els llocs de descens. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest matí la Junta d'Amics de les Arts, encapçalada pel seu nou president, Josep Casajoana. A la reunió també hi ha participat el regidor de Cultura, Amadeu Aguado. L'entitat ha presentat l'edició número 32 del Festival de Jazz, que començarà el proper 7 de març. El Festival de Jazz és un objectiu estratègic de ciutat i ens projecta a l'exterior. Per això, i segons el nou president dels Amics de les Arts i Joventuts Musicals, Josep Casajoana, l'Ajuntament manté l'aportació econòmica que ha vingut fent en els darrers anys. La subvenció de la Generalitat, però, encara és una incògnita i tot depèn de l'aprovació dels pressupostos i d'una entrevista amb el conseller Ferran Mascarell fixada per principis de març. Casajoana ho ha dit en sortir de la reunió amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar. La nova junta de l'entitat li ha explicat la programació pocs dies abans de la presentació als mitjans el proper dimarts. La previsió és que aquest any el certamen costi 174.000 euros, un 30% menys que el 2012. La crisi ha obligat a traslladar l'escenari del pícnic jazz i a escurçar el programa, tot per mantenir la qualitat i garantir la continuïtat. En un futur, quan millori la conjuntura econòmica, diu Casajoana, s'hauran de buscar fórmules per potenciar el Festival de Jazz de Terrassa. Hem compartit amb l'alcalde el desig de continuar treballant de forma concertada entre l'Ajuntament i Amics de les Arts i Joventuts Musicals, a través del seu club de jazz, per salvar en aquests moments lo essencial del festival, Són anys de manteniment, de garantir la sostenibilitat, però amb l'objectiu estratègic de que quan disposem d'una altra conjuntura econòmica, potenciar aquest festival.
D'altra banda, si no hi ha un acord previ, el proper 8 d'abril l'entitat s'enfrontarà en un altre judici amb els propietaris de l'edifici que acull la seva seu, aquest cop per la destrucció del mural de la façana basat en un disseny de Pere Alavedra. Per buscar un altre local, afegeix Casa Joana, hi ha marge fins al 2015, quan finalitzi el contracte de lloguer. Demà divendres, TV3 emetrà Els ulls de Júlia, una pel·lícula que es va rodar al Parc Audiovisual l'any 2009. El plató 2 va ser l'escenari de gran part del rodatge d'interiors, on es van construir fins una dotzena de decorats diferents de l'interior d'una casa. Els ulls de Júlia és un thriller protagonitzat per Belén Rueda, que també vam tenir l'any passat el rodatge del Cuerpo al Parc Audiovisual, Lluís Omar i Pablo Derqui. Està dirigida pel jove director Guillem Morales. El productor mexicà Guillermo del Toro, gurú dels projectes de cinema fantàstic, va col·laborar en el projecte com també ho va fer amb el film Mama, recent èxit de taquilla rodat a Terrassa l'any passat. Doncs amb aquest apunt cinematogràfic arribem al final de l'informatiu d'avui. Com sempre, recordin que poden seguir l'actualitat a terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i aquí mateix, a Canal Terrassa Vallès. Bona nit i que descansin.